Mossos i Guàrdia Urbana intervenen a la plaça Catalunya per forçar la neteja del campament. Els concentrats ho han considerat una provocació i s'hi han resistit. Hi ha hagut 87 ferits lleus i un detingut. La seva democràcia, aquesta és! La seva democràcia, aquesta és! La seva democràcia! L'operació ha durat 5 hores i s'ha fet amb un gran desplegament policial. S'ha desmuntat el campament i s'han emportat tot tipus de material. A la 1 del migdia, la policia s'ha retirat de la plaça i els concentrats han pogut tornar a ocupar. Els estudiants universitaris tenen tallada la diagonal a l'altura del Palau Reial en solidaritat amb els acampats. A aquesta hora hi ha molts problemes de trànsit. A Lleida també s'ha intervingut a la plaça Ricard Vinyes. 2 persones han estat detingudes. El conseller Puig explicarà aquesta tarda l'operació, però l'oposició ja l'ha criticada. El govern català la defensava aquest matí aduint motius de salut i també de seguretat de cara a la final de la Champions. El que s'ha de garantir és la seguretat i l'ordre públic i actuar des del punt de vista policial com correspon a una policia democràtica. Tercer dia de foc a Eivissa. El canvi de temps podria ajudar a controlar-lo. S'ha pogut impedir que les flames arribin a Sant Joan de Labritja i a Portinatx. I el gruix dels aficionats del Barça han començat a sortir aquest matí cap a Londres amb autocars i avions. Més de 20.000 culers veuran la final de la Champions a l'estadi de Wembley. L'equip acabarà d'afinar la preparació del partit aquesta mateixa tarda a l'escenari de la final. Barça i Manchester, amb tots els efectius a punt, s'hi entrenaran d'aquí a unes hores. I el Reus Deportiu guanya l'Hoquei Lliga en una última jornada d'infart. Feia 38 anys que els roig-i-negres no conquerien aquesta competició. Primera hora del matí, a la plaça de Catalunya de Barcelona, fa 12 dies que els indignats s'hi concentren. De sobte, fins a 200 Mossos arriben per forçar la neteja i desmuntar les pancartes, tendals i endur-se ordinadors. Al cap d'un parell d'hores, primeres càrregues als carrers del voltant de la plaça on ha arribat molta gent per donar suport als concentrats. A quarts d'una nova càrrega, aquesta vegada al centre de la plaça. I sobre la 1 la policia ha marxat i a aquesta hora la plaça Catalunya torna a estar plena de gent que asseguren que no se n'aniran. Bona tarda. El campament dels anomenats indignats ha quedat desmantellat. Ha estat una operació coordinada entre l'Ajuntament i el Govern que justifiquen la intervenció dels Mossos perquè s'havia de netejar la plaça, diuen, i garantir la seguretat a la zona. Els concentrats ho han considerat una provocació del tot injustificada i desproporcionada. Han denunciat la resposta violenta de la policia davant la seva resistència pacífica i parlen d'un desallotjament encobert amb l'excusa de netejar la plaça. Anem cap allà. Roger Rovira, quin és el balanç de ferits?
Doncs de ferits estaríem parlant de 99 persones que haurien resultat ferides a conseqüència de les diferents càrregues policials que han hagut al llarg de tot el matí. D'aquestes 99, 2 serien Mossos d'Esquadra. Per tant, 97 serien persones que estaven aquí concentrades manifestant-se. Sí que hem pogut veure que podia haver-hi ferits no només per les porres de la policia, sinó també en algun cas per bales de goma, perquè en una farmàcia aquí propera on ens hem acostat hem pogut veure que havia gent que estava rebent atenció mèdica per impacte de bala i caldrà veure que no puguin estar en un estat més complicat que la resta dels ferits. Tot això ha començat, com dèiem, a les 7 del matí. Hi ha hagut diferents càrregues policials. El Departament d'Interior ha entrat a la plaça de Catalunya explicant que calia fer una neteja perquè feia molts dies que havia molta gent acampada aquí, però les persones que estaven acampades no veien clar i creien que això es tractava d'un desallotjament que es feia de manera encoberta. Un helicòpter, 200 agents dels Mossos i un centenar de la Guàrdia Urbana. Aquest és el dispositiu que a les 6 del matí s'ha presentat a la plaça de Catalunya amb l'única ordre de netejar. Un desplegament que els concentrats han interpretat com una clara provocació. Però en cap moment hi ha hagut ordre de desallotjament. L'objectiu, segons el Departament d'Interior, era retirar tots els objectes acumulats que amenaçaven la salubritat. Tot amb la idea de garantir la seguretat a la zona si demà a la nit hi ha celebracions per la victòria de la Champions. Els manifestants a qui s'impadia tant entrar com sortir d'una plaça Catalunya completament acordonada per Mossos no ho veuen així. Estan fent fora la gent. A veure, aquí no es pot entrar. Hi ha un cordó policial i no es pot entrar. Això és una protesta pacífica. En cap moment hem fet cap revolta, hem pegat a ningú. És molt pacífic tot això. Quan tu vols dialogar i vols parlar, no es porta tanta policia i no es fa tants cordons. El personal de les brigades de neteja, fins a 8 camions, i la Guàrdia Urbana anaven inventariant tots els objectes que consideraven que encara estaven en bon estat. Tot aquest material ha estat traslladat a un magatzem al Sot del Migdia, a Montjuïc, i durant tota la setmana es podrà anar a recollir. Els concentrats, però, denunciaven que estaven desmantellant el campament sense raó. Estan llançant mobles que estan totalment nous, estan llançant menjar, estan llançant tendes de campanya. Els líders i portaveus cridaven a la resistència pacífica, però a les 10 del matí ha arribat la primera càrrega policial quan un centenar de manifestants ha bloquejat la sortida dels camions de la neteja. La primera càrrega amb cops de porra ha anat seguida al cap de mitja hora d'una altra acció policial, aquest cop molt més contundent, amb trets a l'aire i pilotes de goma. Enfrontaments i fortes càrregues policials aquí a plaça Catalunya, quan finalment, després de 4 hores, els Mossos han aconseguit obrir-se pas entre el cordó de manifestats indignats que intentaven impedir que els camions de neteja sortissin de la plaça amb el que consideren les seves propietats. Desenes de persones han quedat ferides i han estat ateses pels serveis d'emergències mèdiques. Paral·lelament, els voltants de la plaça s'han anat omplint de centenars de ciutadans, aliens a la concentració, que mostraven així el seu suport a la protesta i denunciaven l'actuació policial. Yolanda Marzabal, TV3, Barcelona. Doncs com hem vist, aquestes han estat algunes de les càrregues policials que han hagut al llarg de tot el matí. Com dèiem, 99 persones ferides, d'aquestes 12 serien agents dels Mossos d'Esquadra. A banda de les càrregues policials, hi ha hagut un intent de mediació per aconseguir un diàleg entre la policia i les persones que estaven a dins de plaça Catalunya oferint resistència, que no volien marxar per por a ser desallotjats. Han vingut uns mediadors que han intentat que s'arribés a un diàleg, però el diàleg ha estat infructuós. El que proposen és que els hi permetem, desallotgem, ens desplacem a mitja plaça, això que dinet puguin passar el que hagin de passar, les màquines que hagin de passar. Acabat això, ens posem aquí, fan l'altre i se'n van. És l'intent de mediació entre la policia i els indignats que resistien a la plaça. Àlex Solà, advocat, trasllada la proposta de la policia, que des del principi no convenç els acampats. Els acampats es plantegen demanar alguna contrapartida, com aigua, piles per als megàfons i accés als lavabos. Des de l'altra banda del cordó policial reben el suport d'altres indignats. L'Assemblea, però, decideix rebutjar les propostes. Davant la negativa, Mossos i Urbana retiren amb grans dificultats els tendals que queden i després marxen,
cosa que aprofita la gent bloquejada fora de la plaça per entrar-hi. Alguns Mossos, atrapats, disparen bales de goma en l'aire per sortir de la plaça i aquí és quan hi ha un segon enfrontament a la zona de la FNAC, que es reprodueix després a l'altra punta de la plaça, a tocar del Passeig de Gràcia. Alguns indignats intenten frenar l'actitud bel·ligerant d'uns quants contra la policia. No tothom representa això, que quedi als medis, que la gent sigui crítica, que per 4 que fan això no vol dir que tothom, hi ha gent gran, hi ha gent jove, hi ha treballadors, hi ha gent en aturat, però sobretot la majoria som gent pacífica que volem un món millor. Cap a la 1 del migdia la policia decideix marxar, un cop els camions de neteja han pogut sortir de la plaça i considera que ja ha retirat tot el material perillós. Tot seguit, els indignats reocupen la plaça amb aire triomfal, mentre un reducte encara persegueix la policia. Com acabem de sentir, Roger, a la 1:05, quan feia 5 hores que la policia havia començat a desallotjar la plaça, els Mossos han marxat. Sabem que hi ha un detingut. Quina és la situació ara mateix? Tots els indignats han tornat a plaça Catalunya? Doncs ara mateix la situació a Catalunya no té res a veure amb el que hi ha hagut al llarg del matí. Ara mateix està plena la plaça Catalunya i han començat a aixecar alguna tenda perquè la Guàrdia Urbana i els serveis de neteja els havien pres tot. Doncs bé, ja han tornat a instal·lar-se, ja tornen a haver-hi tendes de campanya i aquí regna una tranquil·litat que no hi ha hagut durant tot el matí, perquè al matí, com dèiem, hi ha hagut moltes càrregues policials, s'han vist com els Mossos han hagut de fer ús de la força en moltes ocasions per poder dispersar a la gent. La comissió que s'encarrega d'informar-nos aquí a la plaça Catalunya, els que estan aquí concentrats aquí dins, ens han volgut dir que no tenen res a veure i es desmarquen totalment d'aquestes càrregues policials que han hagut, d'aquests incidents de la gent amb la policia, perquè diuen que ells no tenen res a veure i ens han volgut deixar ben clar que una cosa és la concentració i una altra cosa és els incidents que han hagut, que són d'unes mínimes persones. Les restes de l'acampada de la plaça Catalunya han estat transportades, com havíem avançat, per més de 30 camions a un magatzem de Montjuïc. Els objectes, que van des de bombones de votar a altres aparells que els Mossos han considerat perillosos, fins a ordinadors i matalassos, es podran recollir a partir de dilluns. També a Lleida els Mossos d'Esquadra han desmuntat l'acampada dels indignats i han desallotjat per la força a la plaça Ricard Vinyà. Els 2 concentrats han estat detinguts. Anem cap allà, cap a la capital del Segrià, per saber, Marina Solà, com han anat aquí les coses i quina és la situació ara mateix. A hores d'ara, a l'última hora, és que les 2 persones que els Mossos han detingut durant la desocupació ja han estat posades en llibertat tot just fa una hora i que cada cop més els indignats tornen a la plaça Ricard Vinyes. El que no hi ha, però, és rastre ni mostres de l'acampada. El desallotjament que ha començat a les 7 del matí ha fet que treguessin les brigades municipals amb el suport dels Mossos d'Esquadra i de la Guàrdia Urbana, treguessin totes les pertinences dels acampats. Un desallotjament, una desocupació que ha estat molt tensa. Hi ha hagut aldarulls i fins i tot, això que dèiem, han detingut 2 persones i entre els indignats també hi ha hagut una desena de ferits. No han parat de cridar durant la desocupació, no a la violència contra els Mossos i durant la neteja també han ruixat, les brigades municipals han ruixat la plaça. Ara estan penjant pancartes per això aquest aldarull que tenim aquí a la vora perquè donen suport. Està previst que aquests indignats estiguin aquí a la plaça fins a les 8 del vespre on faran una assemblea per decidir si continuen l'acampada o si la deixen estar. En el cas que continuessin acampats, demà coincidirien amb les celebracions del Barça en el cas que guanyin. De totes maneres, tant des del govern com des de l'Ajuntament han dit que han al·legat motius d'higienització i ocupació de l'espai públic per justificar el desallotjament. Ahir se'm va informar que la Generalitat, a través de Mossos d'Esquadra, havia decidit desallotjar la plaça. Se'm va informar. Ahir és una decisió de Mossos d'Esquadra de la Generalitat a la qual, des de Guàrdia Urbana, hem donat recolzament amb el sentit de col·laborar en aquesta preservació per tal de garantir una neteja i una salubritat de l'espai públic.
altres ciutats les acampades continuen amb tranquil·litat, tot i que pendents del que passa a Barcelona i Lleida. A Terrassa, unes 200 tendes de campanya ocupen els carrers pròxims a l'Ajuntament. S'hi van començar a instal·lar fa una setmana i cada dia s'hi ha anat afegint més gent, més persones. El consistori diu que no té notícia que els Mossos hi hagin d'intervenir. A Tarragona, els indignats temen que si demà el Barça guanya, la policia ho aprofitarà per fer-los fora. Aquí, igual que a Girona, les acampades també coincideixen amb els llocs on tradicionalment se celebren les victòries del Barça. Per això, a la capital gironina, els acampats ja fa dies van acordar, volem dir, en assemblea, treure tendes i altres objectes al dia de les celebracions per evitar incidents. I aquests són estudiants universitaris de Barcelona que aquest migdia han tallat la Diagonal a l'altura del Palau Reial. D'aquesta manera s'han volgut solidaritzar amb els indignats acampats a la plaça de Catalunya, que han estat desallotjats. La seguda d'uns 300 estudiants ha provocat alguns embussos de trànsit, fins que la Guàrdia Urbana ha decidit desviar els cotxes per vies alternatives. Ara mateix dinen al mig de la Diagonal a l'espera de decidir si van a plaça Catalunya o continuen la protesta al mateix lloc. A aquesta hora, com veuen, encara està tallada la Diagonal. Aquestes són imatges en directe de la Diagonal de Barcelona amb problemes de trànsit. Als embussos habituals que cada divendres hi ha, s'hi afegeix aquesta manifestació que provoca cues d'uns 4 quilòmetres. Les cues arriben des de Sant Joan d'Espí fins a l'entrada de Barcelona i, per evitar la Diagonal, el trànsit es desvia cap a la Ronda de Dalt. El conseller Puig té previst comparèixer per donar explicacions sobre el desallotjament d'aquest matí. El portaveu del govern, Francesc Homs, però ja ha explicat als matins els motius de la intervenció policial.